La línia ferroviària Lleida a la Pobla de Segur fa 70 anys. A través de 89 quilòmetres i amb 17 estacions, la línia travessa paisatges increïbles a través de 41 túnels i 31 ponts, dels quals 6 en viaductes, en un espectacular recorregut per 4 embassaments a la Noguera Pallaresa, configurant-se com la ruta ferroviària més bonica de Catalunya. Els primers trens van ser de vapor, després van arribar els ferrobusos, més tard els 592, coneguts com a camells, i des del 2016, els moderns trens suïssos Stadler. La línia es va transferir íntegrament al govern de Catalunya el 2006 i a través de l'empresa pública Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya s'ha rehabilitat completament amb una inversió que supera els 100 milions d'euros. Però la història de la línia és plena de dificultats, ja que el 1983 va ser assenyalada pel govern espanyol com a candidata al tancament per falta de rendibilitat. Juntament amb la de Puigcerdà, va ser de les poques línies fèrries que es van salvar del tancament massiu de línies aquells anys, per un acord in extremis pel qual el dèficit va ser cobert, a parts iguals, entre la Diputació de Lleida i la Generalitat de Catalunya. Els temps de viatge s'han reduït a la meitat, de les 3 hores del 1951 a les 2 hores a inicis del 1990 i des del 2016 a 1 hora i 35 minuts. La xifra de viatgers es va estabilitzar al voltant de 250.000 viatgers cada any, uns 800 al dia, però des que va acabar la pandèmia s'estan donant taxes de creixement acumulades molt importants. Les xifres del 2023 auguren un nou rècord de viatgers, fins als 330.000, multiplicant per 5 els valors del 2016. Aquest any 2023, la pressió dels usuaris i dels alcaldes han aconseguit de FGC una millora del servei, 5 trens fins a la Pobla amb una millora d'horaris i 10 fins a Balaguer des de Lleida. En aquesta darrera secció, el tren està totalment integrat al sistema tarifari de la zona de Lleida. Es persegueix atreure els nombrosos viatgers que diàriament, i especialment en cap de setmana, es desplacen entre el Pallars i la Noguera en Barcelona, gràcies a la connexió a Lleida amb el tren d'alta velocitat que permet enllaçar amb Barcelona en només 1 hora. Els usuaris demanen ara una millora als serveis de cap de setmana, 2 en dissabte i 3 en diumenge per sentit. Són unes xifres molt insuficients. Però és molt destacable que avui dia es pugui viatjar en tren a la capital comarcal, Tremp, la capital de província, Lleida, i a Barcelona en un viatge d'anada i tornada amb ferrocarril en un mateix dia. La important modernització duta a terme a la línia de la Pobla de Segur, amb una plataforma ferroviària totalment renovada, el seu nou model d'explotació comercial, la millora en els temps de recorregut i en els horaris, els nous trens i l'eliminació de precaucions de velocitat haurien de servir d'inspiració al Ministeri de Transport per la reforma de tantes i tantes línies regionals d'Espanya.